Dir que els éssers humans van ser dissenyats de forma intel·ligent per un creador és insultar Déu, perquè els nostres cossos no mostren cap mena de disseny intel·ligent. Sydney està construïda al voltant d'un dels ports més bonics del món i al voltant de la costa hi ha edificis espectaculars com la Casa de l'Òpera de Sydney. Travessant el port es troba el pont de la Badia de Sydney. Però a Sydney no tot són estructures naturals, com el port o coses dissenyades com la Casa de l'Òpera i el pont. Sydney està plena d'éssers humans i, algunes vegades, els éssers humans necessiten ser arreglats. Anem a conèixer a un cirurgià plàstic, el doctor David Pennington, qui ha passat la seva vida recomponent a éssers humans trencats. Quan tenia uns 10 anys, el 1957, els russos van llançar l'Sputnik, el primer satèl·lit espacial, i això va estimular bastant a molts joves, nens i nenes, a interessar-se en A, l'espai, i B, la ciència en general. Quan vaig arribar a la secundària, per descomptat, la ciència es va convertir en part del pla d'estudis, i jo estava bastant interessat en ella, particularment en aquesta àrea anomenada ciència aeroespacial. Però les ciències que contribueixen a aquesta, la física i la química, les ciències bàsiques, són el tipus de matèries en què em vaig interessar. El meu pare era un metge de capçalera. Tenia interès en assegurar-se que la seva família estigués ben educada. Ell no ens va empènyer necessàriament en cap direcció de la ciència. La meva mare també era metgessa de capçalera. De fet, quan ets fill de metges, veus que les hores són bastant dures. I no és estrany que els metges dissuadeixin els seus fills de què es converteixin en metges o també en metgesses. I els meus pares van tenir èxit al respecte amb els meus dos germans, però no amb mi. Per què cirurgia plàstica? Quan estava a la universitat, m'interessava particularment l'anatomia i vaig fer el que s'anomenava un internat, el que significa que al final del segon any, quan els estudiants de medicina fan la dissecció de cadàvers i cossos, vaig fer una mica de treball addicional per mostrar part de la dissecció al Museu d'Anatomia de la Universitat de Sydney. Des de llavors em vaig concentrar en tractar de convertir-me en cirurgià, però no necessàriament en una àrea en particular, fins que tingués una experiència amb algunes d'aquestes especialitats quirúrgiques. Una de les especialitats quirúrgiques que realment em va atreure va ser la cirurgia reconstructiva. Això podria involucrar diverses parts del cos. De fet, la cirurgia reconstructiva pot involucrar qualsevol part del cos. Mentre que moltes especialitats quirúrgiques s'han centrat en àrees concretes, com la cirurgia ortopèdica en els ossos i músculs i la neurocirurgia en el cervell, entre d'altres. Però la cirurgia plàstica encara abastava tot el cos. Un dels meus tutors, Bruce Conley, era un professor molt entusiasta. Em va organitzar una estada al Regne Unit, on vaig fer gran part de la meva formació tant en cirurgia de mans com en cirurgia plàstica. Jo era metge adjunt de microcirurgia a l'Hospital Príncep de Gales a Sydney. Un dia va arribar un jove amb la seva orella arrencada completament i vàrem tenir l'oportunitat d'intentar unir-la de nou. Això requereix la unió de diminuts vasos sanguinis i mai abans s'havia aconseguit amb èxit. Llavors, com diuen, ballant a la corda fluixa, vàrem anar així al quiròfan i, afortunadament, vàrem tenir èxit. Així que aquesta va ser la primera vegada al món i es va publicar posteriorment. He tingut 45 publicacions professionals en revistes científiques al llarg de la meva carrera.
Jo estava interessat en els conceptes bàsics de com estan fabricats els coets, fins al punt que vaig decidir que necessitava construir els meus propis coets. Això, en realitat, va començar fins i tot abans que fos a la secundària. Vaig intentar fabricar el que equivalia a un coet a partir de diversos químics i trossos de tela, entre altres coses, el que va ser un fracàs total. Més o menys va romandre aquí. Es va disparar i va deixar anar flames, però no es va elevar més d'un parell de centímetres per sobre del sol. I quan vaig començar secundària, em vaig adonar que havia d'entendre molt més sobre els conceptes bàsics de la física i la química abans de poder tenir èxit. I vaig començar a construir el que dèiem coets d'aficionats. Formarem el nostre propi petit club de coets, i les coses es van fer cada vegada més grans. Solíem disparar-los des d'una propietat que pertanyia al meu pare en una platja, però havíem de tenir molta cura que no hi hagués ningú a la platja en aquell moment ni en ningú altre. I després, quan varen començar a muntar coets més grans, estem parlant de coses que podrien ser bastant perilloses si caiguessin en qualsevol zona poblada. Estaven fets de tubs d'acer d'aproximadament 1,80 m de longitud. El pes era d'uns 9 kg, estant ple de combustible. La coeteria amateur consisteix a fabricar tot des de zero. Això inclou el motor del coet, les aletes, d'ogiva, fins i tot la torre de llançament. I molta feina electrònica, també. Els sistemes de recuperació que hem de tenir per fer que funcioni un paracaigudes. En el nostre club de coets, crec que l'altitud rècord que hem assolit va ser de més de 4 km i 200 metres amb un coet que jo mateix vaig disparar. Va ser un en què, malauradament, el paracaigudes no va funcionar. Així que va baixar el que anomenem balísticament directe baix i es va enterrar a terra, i això passa de tant en tant. Un podria preguntar per què anar tan lluny amb un passatemps complex, difícil i de vegades car? Aquesta és una pregunta difícil de respondre, però sempre m'ha agradat un desafiament, particularment un desafiament tècnic. I això va passar, de fet, de l'equateria a la meva carrera mèdica. Fer només el que altres persones havien fet abans no era prou satisfactori, i al llarg de la meva carrera quirúrgica sempre vaig voler perseguir alguna cosa que pogués avançar el coneixement i les tècniques en la cirurgia. Per tant, això significava que havia de pensar molt sobre les coses a mesura que avançava i no estar satisfet amb el que havia succeït abans. Més tard, a la meva carrera quirúrgica, vaig començar a notar un nexe entre el que vaig aprendre en coeteria i en el que estàvem interessats, en la transferència de teixit al voltant del cos. Aquest tipus de treball es denomina cirurgia de penjoll lliure i implica la reincorporació de vasos sanguinis molt petits, entre 1, 2 o 2,5 mm de diàmetre. Necessites un microscopi quirúrgic per fer això, i jo ja havia fet molt d'això en la cirurgia de reimplantació i en la cirurgia del penjoll lliure. El que ens cal saber quan estem transferint teixit d'una part del cos a una altra és: bé, sobreviurà? Quant de temps sobreviurà? Podem predir per endavant quan d'aquest teixit sobreviurà? Per què no acabem amb part del teixit que s'està morint? I aquest va ser un problema relativament comú amb algunes formes de microcirurgia i cirurgia de penjoll lliure. Quan a una dona se li ha extret el pit a causa del càncer, pots imaginar que això és un problema devastador per a ella. Així que moltes dones van començar a demanar que li fessin un nou pit, i la millor manera de fer-ho és amb el seu propi teixit. Estàvem interessats a saber si podríem predir com sobreviuria aquest teixit, simplement sabent quina era la mida d'aquests vasos sanguinis abans de realitzar l'operació. Jo havia examinat el flux de sang en els petits vasos, i això em va recordar les coses importants que has de conèixer sobre el flux de gasos en la tovera d'un coet.
En realitat, hi ha una fórmula que va ser ideada fa alguns segles per un científic anomenat Poiseuille, un francès que va elaborar una fórmula per la velocitat de flux de qualsevol fluid a través d'un orifici estret o un tub. I ell va descobrir que la velocitat de flux estava relacionada amb la quarta potència del diàmetre o el radi del vas. Ara, la quarta potència d'alguna cosa és bastant poderosa. Ja saps, si multipliques 2 per la quarta potència, obtens 2 per 2 per 2 per 2 i obtens 16. Així que això és molt important. I llavors vàrem descobrir que aquesta fórmula també s'aplica al flux de vasos sanguinis. I vàrem ser capaços d'elaborar una fórmula per predir quanta sang fluiria en una certa quantitat de teixit i si això seria adequat o no perquè tot aquest teixit sobrevisqués. I això va ser publicat l'any 2012. El que podem veure amb aquestes dues toveres és que un té una gola molt ampla i l'altre té una gola molt estreta. I d'acord amb la llei de Poiseuille, el que té la gola ampla tindria flux moltes més vegades a través d'ella, perquè l'equació diu que la velocitat de flux és proporcional a la quarta potència del diàmetre de la part més estreta d'aquí. Vàrem descobrir que això també s'aplica als vasos sanguinis petits i així és com vàrem poder fer servir la mateixa fórmula que s'aplica a coets en el camp de la medicina per al flux de sang a través de vasos molt petits. I això ens va permetre determinar quin era aquest flux i quant teixit sobreviuria d'acord amb aquesta velocitat de flux. Per a realitzar l'increïble cirurgia i la investigació que el doctor Pennington ha realitzat al llarg de la seva carrera, va ser necessari que es donés compte que la biologia humana és com l'enginyeria. Igual que un pont està dissenyat, el cos humà també està dissenyat. I problemes crítics, com el flux de sang, es comporten de la mateixa manera que els gasos dins d'un coet. Llavors, en certa manera, es podria dir que la biologia humana és com l'enginyeria aeroespacial, però també molt més. Em van criar en una llar cristiana. Almenys la meva mare era cristiana i assistia a l'església. El meu pare ho era nominalment. Hi ha una època en la qual és bastant comú per als estudiants quan passen del batxillerat, que és un entorn relativament protegit a un lloc anomenat universitat on les persones que realment t'estan donant classes estan altament qualificades. I, per tant, tendeixes a pensar, bé, ells han de saber-ho, deuen tenir la raó. I de vegades és bastant intimidador qüestionar el que realment t'estan dient. Però recordo que en el primer any d'universitat hi va haver un repte per a aquells que creien en la Bíblia per part del professor de Biologia, que donava algunes conferències durant la nostra hora del dinar en una de les sales grans de conferències a la Universitat de Sydney, que desafiaven molt algunes de les coses que els estudiants creien sobre les bases de l'evolució. I l'evolució va ser el problema que més va confrontar les persones amb les seves prèvies creences cristianes. La Bíblia, de fet, diu que llevat que estiguis sent perseguit, probablement perdràs la teva fe, la qual cosa és una mica desafiant, no? Mai podria dir que alguna vegada m'hagin perseguit d'una manera particularment dolenta, però hi ha alguna cosa que en dic persecució intel·lectual, i això és més probable que passi en els nivells més alts d'aprenentatge, com a la universitat o a la facultat, on els teus punts de vista es qüestionen de manera força oberta i sovint sense objeccions.
em vaig interessar cada vegada més en la cirurgia de la mà i treballant amb un conegut cirurgià de la mà a Sydney, ell em va facilitar que fos al Regne Unit a obtenir més formació. I això va passar en una ciutat anomenada Derby, al centre del Regne Unit. Derby tenia una unitat de cirurgia de mans molt famosa i em va encantar molt poder obtenir un lloc de treball de 6 mesos allà, on vaig passar molt de temps operant a les mans. Tot el temps, de fet, com 24 hores, els 7 dies de la setmana. Era una feina molt atrafegada. Durant aquest temps vaig obtenir una meravellosa apreciació de la forma en què funcionen les mans. No només com funcionen, sinó també els principis que les sustenten i en què es diferencien de les extremitats anteriors de totes les altres criatures. La part més important i la part diferenciadora de la mà en l'ésser humà és aquesta cosa anomenada polze, perquè és capaç de fer tots aquests moviments rotatius i produir moviments molt fins, el que significa que l'ésser humà pot pintar, l'humà pot operar, l'humà pot tocar el piano. I cap altre animal podria fer això? Operar una mà vol dir que estàs operant en un instrument de precisió. Llavors, quan mirem el costat físic, per què en això estic involucrat en la meva professió, pots veure el meravellós disseny que hi ha a cada part de la natura. És simplement increïble. I quan vaig començar a estudiar aquestes coses, pensàvem que ho sabíem tot. Però no és així. I cada hora del dia s'aprèn alguna cosa nova. Es fa un nou descobriment. La complexitat augmenta i augmenta fins al punt en què simplement dius... Uau! Així que el doctor Pennington creu que els éssers humans van ser creats. Què vol dir això quan es tracta de la seva vida personal i la forma en què exerceix la seva professió? Un dels avantatges d'assistir a una església és que escoltes coses que estan passant en altres parts del món. A vegades pots fer alguna cosa al respecte. En una ocasió, una senyora va venir tractant de recaptar alguns fons per un nen d'Àfrica que tenia cremades molt greus. Ella va mostrar algunes fotografies d'aquest nen i després va dir: "Bé, estem tractant de recaptar una mica de diners perquè aquest nen pugui ser tractat a Kènia." Després d'un cop d'ull a les horribles lesions d'aquest noi, em vaig dir que ningú a Kènia podria fer el que aquest noi necessitava. Així que em vaig adreçar a ella i amb el temps ho vàrem organitzar perquè ell vingués a Austràlia. Aquest nen petit, anomenat Safari, va tenir un desafortunat incident en el qual s'estava assecant amb la seva tovallola després de banyar-se. I es va calar foc i es va produir cremades horribles molt greus. De manera que la seva barbeta va quedar enganxada al seu pit i a la seva espatlla i no es podia moure en absolut. El seu colze estava atrapat aquí. Els seus dits, que normalment haurien d'anar rectes, en realitat estaven enganxats als dors de la mà. Era terrible. Vàrem fer els arranjaments necessaris perquè vingués a l'Hospital Príncep Reial Alfred i el vàrem tractar sense cap cost. Va necessitar 14 operacions en un període de 12 mesos. I finalment vàrem arreglar-lo fins al punt en què podia menjar normalment. Podia usar la mà, que estava completament esgarrada, d'una manera bastant normal, i el vàrem retornar a la seva família a Kènia. Un col·lega meu poc després em va dir: "Oh, he estat anant al Nepal operant a persones amb el llavi leporí i el paladar enfonsat. Però no parem de rebre aquestes persones amb contractures severes de cicatrius de cremades i la forma en què estem preparats no podem fer res al respecte. T'agradaria venir?" I després de pensar una estona vaig dir: "Esclar, està bé, ho intentarem."
I vaig acabar anant al Nepal 10 vegades en un període d'uns 11 anys. I vam operar més de 600 pacients amb diverses contractures de cicatrius per cremades greus, i de vegades no tan greus. Recordo una noia en particular. Tenia uns 18 anys, era epilèptica i havia caigut de cara a una foguera per un atac epilèptic i literalment es va cremar la cara immediatament. Va venir a nosaltres en un estat horrible, amb els ulls començant a quedar-se secs perquè estaven oberts tot el temps. No podia tancar les parpelles. I així vàrem començar amb ella i la vàrem operar unes 5 vegades durant un període de diversos anys. Gradualment retornant a una aparença que era molt més normal del que era ella. De totes maneres, ella mai anava a tenir una aparença absolutament normal. Però Vina va ser una veritable inspiració i cap al final del seu tractament va començar a fer-nos preguntes d'una naturalesa espiritual, una cosa que també era reconfortant. En observar la biologia i en observar les complexitats del disseny en el cos humà i fins i tot en els organismes més simples, ens adonem que tot està més enllà de nosaltres. És com un gos perseguint la seva cua. Com més mirem, més trobem. I fins i tot aquells que no creuen en un poder superior segueixen dient: quin meravellós disseny! Sovint, quan estic operant a pacients, m'impressiona el fet que el cos té tal capacitat de no només mostrar-nos un patró brillant de disseny, sinó també un patró per curar-se a si mateix, fins i tot quan està molt distorsionat. Un exemple d'això va ser el nostre petit noi safari. Els dits estaven enganxats al dors de la mà. Vaig tenir col·legues que em van dir: bé, mai tornaran a funcionar. I la meva resposta era: bé, vegem què passarà quan els tornem a on pertanyen. I en fer-ho podies veure com la capacitat del cos per corregir-se, fins i tot per redissenyar-se cap a la funció que estava destinada a realitzar, és simplement increïble. Fa segles hi va haver un cirurgià famós, un cirurgià militar, Ambroise Paré, que solia dir: jo tracto la ferida, però Déu la cura. Aquest és el far de Hornby. Marca l'entrada al port de Sydney. Sense l'entrada no hi hauria port i no existiria la ciutat de Sydney. El mateix passa amb els nostres cossos quan es tracta dels nostres vasos sanguinis. Sense els vasos sanguinis, sense que tinguin la mida correcta per suportar els teixits dels nostres cossos, els nostres cossos no estarien aquí. El doctor Pennington veu això com un indicador de disseny en el cos humà.